Com podem conservar millor els aliments? On van els aliments a la nevera? O com fer per no tirar tant el menjar? Aquestes van ser algunes de les preguntes que es van poder respondre en el taller d'aliments salvat a la casa de la gent gran. Organitzat per la Diputació de Barcelona, l'objectiu era no contaminar tant el planeta i fer que no es llencin els aliments. També, durant el taller, es va fer una infusió feta amb el cor de la poma, una molt bona manera d'aprofitar aquesta part de la fruita que es llença normalment. A part de la infusió, es van cuinar dos receptes més, com és el cas de la marmelada de pebrot, una bona recepta pels que no els agrada aquesta verdura, ja que combina el dos de la sucre amb un to de vinagre i pebrot. Pels que no ho comprar habitualment, també s'han deixat cobrar alguns consells, com per exemple, portar bosses reutilitzables de casa, i si és possible, ni utilitzar-les. Encara que no ho van a molta gent, el taller va ser molt aprofitós pels que van assistir. Molt interessant, i s'aprenen coses. Pues M'ha semblat molt interessant, llàstima que ha vingut tan poca gent, perquè pues, t'ensenyen a aprofitar menjars i col·locar les coses a la nevera, que a millor no ho fas prou bé com et sembla, però molt interessant, sí, sí. Sigo sigut molt profitós. Ara queda que els consells que es van donar es fiquin en pràctica per no destruir tant el planeta.